Com a regidor de serveis urbans me trobo fent una visita tècnica de supervisió de les obres del canal Interceptor, juntament amb els tècnics d'Àuries de València i també la tècnica del Departament de Serveis Urbans. Volem comprovar en quin estat se troben en aquests moments les obres per tal de poder informar als veïns i veïnes d'aquest poble que les obres funcionen a un ritme acceptable. Ja està pràcticament obert tot el canal Interceptor, ja té els seus ullals ja fets i només ens queda, per tal d'acabar aquesta obra, tindre el permís administratiu de les administracions superiors a la municipal per tal de variar la línia d'Iberdrola que tenim en la connexió entre el canal Interceptor i el canal de les Basses. Una vegada més, tinc que manifestar, com a regidor socialista en l'equip de govern, que me sent satisfet d'haver contribuït a que aquesta obra sigui una realitat, d'haver contribuït a evitar en aquest canal Interceptor les inundacions, no solament en la variant de les Basses, sinó també en la part del barri de l'Alquenència, perquè degut a aquestes obres, jo dic sempre mal fetes, d'un urbanisme mal projectat, que ha sigut la urbanització de Galbanyon, tots aquestes escorrenties i aquests barrancs que desemboquen en l'alcantarilla del poble fan que ens inunde aquesta part de zona. I en aquesta obra això anem a evitar-ho. I mai podrà dir ningú que els socialistes no hem participat en l'obra que evitarà les inundacions en les Basses i en l'Alquenència.